Aquest serà el carrer de Marie Curie, Premi Nobel de Física i Química a principis del segle XX. Com aquest, tots els carrers del nou sector de Can Alemany tindran noms de dones científiques. Perpendicular a Marie Curie hi haurà el carrer de Margarida Comas, biòloga i pedagoga. Són dos dels carrers que s'estan urbanitzant en l'actual fase d'obres del sector. Estem urbanitzant una segona fase de les obres d'urbanització de Can Alemany, que estan previstes acabar cap a finals de maig. El 30 de maig, concretament, és la data de finalització. Consisteix en quatre carrers que acabaran de tancar tota una zona que ja es va urbanitzar en una primera fase fa uns 3-4 anys. Els carrers de Rita Levi i de Jocelyn Bell també estaran enllestits el pròxim mes. La resta s'urbanitzaran a l'octubre, un cop acabat l'accés a l'autopista. A més, l'obra preveu construir una bassa per recollir l'aigua quan hi hagi pluges intenses. Consisteix en una gran bassa de laminació de 90.000 metres cúbics per recollir tota l'aigua d'aigua de pluja, de drenatge del sector, així mateix com l'aigua del municipi en cas d'episodis de pluges importants. Se li donarà un tractament de parc urbà amb uns camins i totes unes zones verdes per l'ús ciutadà. Els jardins de la farmacèutica Creu Casas tocaran al carrer de la filòsofa i científica Hipàcia. Natural d'Alexandria és la primera dona coneguda que va fer una contribució substancial a la matemàtica. En total, 7 carrers i un parc tindran noms de dones científiques, tal com es va aprovar al ple municipal del novembre de l'any passat.